Planes. Soc dinamitzador de l'Escena de Prades Montsant des de l'estiu del 2003. El Telecentre Prades Montsant és un telecentre compost de quatre seus. Una seu està a Prades, l'altra a Cornudella, Ulldemolins i Vilaplana. Bueno, els quatre municipis comparteixen dinamitzador, més que res per reduir una mica els costos de manteniment, ja que són municipis petits, al voltant d'uns 500 habitants, excepte Cornudella, que en té 1.000. Però bueno, es poden considerar pobles petits comparat amb qualsevol ciutat o vila de la corona metropolitana. I bàsicament, per què es comparteix? Perquè es comparteixen molts altres serveis, com són l'escola, que és una sèrie integrada entre els tres dels municipis, un institut de secundària, el servei de CAP, l'ambulància, els bombers... Vaja, que està compartit gairebé tots els serveis. Doncs el meu temps el divideixo d'una manera una mica peculiar. Acostumo a fer un dia cada municipi, de dilluns a dijous. Dilluns estic a Vilaplana, dimarts a Ulldemolins, dimecres a Cornudella, dijous a Prades. I el divendres és com si fos un dia rotatori. Serveix per acabar la feina dels ajuntaments, per si tinc algun curs que a la gent només li va bé fer divendres, doncs és aquest dia, per, com un dia rotatori, lliure, per acabar d'aprofitar les feines que durant la setmana no hi ha temps de fer-les. Els cursos que es fan, bàsicament, són l'iniciació en torn de finestres, mal dit iniciació a Windows, que és on les persones aprenen a fer el ratolí, el teclat, a escriure textos, a saber exactament on té cada posició el teclat, també una mica d'entorn de finestres, com va les finestres, com va l'escriptori, després i bàsicament habilitats amb el ratolí. Després hi ha un altre curs, que és el d'iniciació a internet, que en aquest se treballa una mica la història d'internet, que era i que és actualment. Iniciació a l'entorn de finestra, el navegador, el correu electrònic, una mica de cerca amb el Google, missatgeria instantània i la seguretat a internet. Després hi ha un curs que és el d'ofimàtica bàsica, on es treballa amb l'OpenOffice i es treballa els paquets de processador de textos i full de càlcul, principalment. La presentació no es fa servir gaire perquè la gent actualment no la demana. Després hi ha un curs de fotografia, retoc fotogràfic i organització, que es fa bàsicament amb el Picasso del Google. Després tinc un curs que és l'immersió a les TIC per a les empreses, on petits empresaris i autònoms els explica com fer controls d'estoc, facturació, bases de dades, comptabilitat i una mica de publicitat. Altres cursos que també tinc és el Tot sobre el Google, un monogràfic del Google on realment el que s'aprèn és a utilitzar les eines d'aquesta empresa, amb el cercador, el Picasso, que és un moltíssim retoc fotogràfic. Després hi ha una mica de Google Maps, el Google Earth, que és la bola del món, i altres aplicatius. També es fa iniciació a la mecanografia, bàsicament a infants, i ho fa una altra persona. Últimament també he programat un curs que és iniciació a la cuina, però no la cuina a través de l'ordinador, sinó realment als fogons d'una cuina de veritat, on gent que no ha cuinat mai, o perquè no ho ha necessitat, o perquè no li ha agradat, pugui iniciar-se a la cuina, i realment es fa pràctiques a la cuina d'un restaurant que ens ensenya les instal·lacions. Al telecentre tenim molta varietat d'usuaris. El ventall d'edats va des dels pràcticament 3 anys, que els nens comencen a fer el ratolí, fins a la persona més gran que tenim, que té 95 anys. I bàsicament, ja siguin homes, dones, nens, adults, gent gran, ve pràcticament tot el ventall de població.
El que possiblement falta una mica, o hi ha més mancança, és de la joventut dels 16 anys fins a gairebé els 25. Normalment aquesta gent ja té ordinadors a casa, per tant, decideix no vindre. Referent al servei de teletreball, aquí al Telecentro el que oferim és més que donar suport als teletreballadors, el que hem decidit és no utilitzar aquest terme, utilitzar el terme treballador. Realment un teletreballador, l'única diferència és que treballa amb les noves tecnologies, pot fer-ho des de casa o pot fer-ho des de la distància, per tant, el que fem nosaltres és donar suport als treballadors normals. Què és un treballador? Qualsevol persona que sigui autònom, sigui empresari, sigui assalariat, que pels motius propis, que no tingui ordinador, que no disposi de les tecnologies, nosaltres el que fem és facilitar-los una miqueta més aquesta distància de les grans capitals i de la manca de serveis que hi ha en aquests municipis. Bàsicament són gent que està residint en els mateixos municipis, la gran majoria són autònoms, acostumen a ser la majoria de la gent treballadora que ens ve, són dones de mitjana edat, i com a teletreballadors en si n'hi tenim alguns per la zona, com són traductors, correctors o delineants, però aquesta gent, al viure en entorn rural i despenjat de les tecnologies i sense grans accessos, el que s'han fet a casa seva s'han muntat el seu propi telecentre, diguem-ho així. Amb la DSL, si no arriba a DSL s'han buscat la vida, fins i tot per Iberbanda, connexió WiMAX, i realment molta gent el que ve és a buscar algun servei que a casa no disposa. Bueno, el telecentre de Desmontsant vam decidir en el seu moment, fa 3 o 4 anys endarrere, provar una plataforma que es diu Moodle. El Moodle bàsicament és un gestor de continguts on podem crear cursos, crear temaris. Els temaris es poden fer presencialment consultant l'ordinador o a distància, des de casa, o podem fer cursos sense realment que la gent vingui aquí. Això realment és el Moodle. Nosaltres vam iniciar un Moodle, vam ser dels primers de la xarxa en posar-lo en funcionament. Ha sigut un Moodle on la gent ja ha pogut fer proves, ha pogut crear cursos, l'ha pogut fer servir, però actualment la tecnologia ha avançat molt i gairebé tothom té un servidor propi on poder penjar el seu propi Moodle. Per tant, la gent ja ha deixat de funcionar, de fer servir aquest Moodle que es va crear per aquest fi, per començar a donar cursos i per una tecnologia repartida per tothom. Després, amb els companys de Reus i de Reudoms, vam agafar i vam crear un altre Moodle, amb una altra pàgina web, realment per fer-lo servir de conillet d'índies. Provar plantilles, provar cursos, les configuracions internes, realment fer les proves realment amb un Moodle, obrir-lo per dins, estudiar-lo i buscar aquelles funcionalitats que ens feien la feina més senzilla. Els cursos propis són l'OpenOffice, en aquest cas l'informàtica bàsica, un temari basat en el que té l'Xtech. Realment el que vam fer va ser desmuntar-lo i preparar-lo per tindre el model. Després tenim una iniciació als blocs i algun altre temari així senzill en mode de prova, com pot ser el curs de fotografia. La resta de tot el model, com que està cedit a altra gent, no són els continguts que té. Bueno, la meva experiència és una miqueta complicat, diferent i estrany. El que seria el dinamitzador. Dinamitzador, què vol dir això? Resulta que la paraula dinamitzador en si mateixa no vol dir res. És dinamitzador, dinamitzador. No té sentit. Realment, quan estàs parlant a qualsevol persona, és dinamitzador de joves, dinamitzador de dones, dinamitzador social,
clar, dinamitzat en si no té sentit. Per tant, nosaltres el que diem som tècnics en les noves tecnologies, en la societat de la informació, som educadors, som tècnics informàtics, té molts perfils. Com ho definiria una experiència? La meva experiència és una mica estranya. Això està ubicat en un telecentre amb quatre seus físiques, repartit en quatre ajuntaments. Evidentment, quatre ajuntaments vol dir tindré quatre jefes, quatre caps. A més, repartir la feina entre diferents pobles és una experiència divertida, diferent, fora del comú. Bàsicament. És una experiència que difícilment la puc repetir en qualsevol altre lloc de treball.